Així estava l'avinguda d'Alemanya de Palma a Boiara Baixa, sense cotxes i plena de vianants. Una imatge insòlita protagonitzada per famílies amb infants, amb bicicleta, patins o jugant amb pals. És un planazo. És una iniciativa superxula que nos invite a salir a la calle y a movernos un poco después de las 8 semanas que hemos pasado. Sobre todo para peques, es muy guay. Aparte, estamos en una zona que vive muchísima gente y es fantástico. Soy vecino y la verdad que se nota bastante. En estos tramos da gusto pasear, la verdad. A partir de demà, l'Ajuntament de Ciutat ha decidit convertir per a vianants 13 quilòmetres de carrers de dilluns a divendres, entre les 7 de l'hora baixa i les 11 del vespre, per afavorir els passejos i la pràctica d'esport. Seran 3 zones del passeig marítim, des de la rotonda de Portopí fins a Manuel Azaña, del Portitxol fins al Molinar i un tram de 3 quilòmetres de la primera línia de la platja de Palma. També es tallarà el trànsit rodat a les avingudes, des dels jutjats de Via d'Alemanya fins al carrer de Sant Miquel. Un altre espai que guanyaran els vianants són 3 quilòmetres i mig de la Ronda Nord de Son Rapinya. Els veïnats estan molt satisfets amb la iniciativa. No, no has d'estar mirant amb 4 ulls mentre els nens i els cans poden sortir una mica. O sigui, per nosaltres estupendo. Un peligro de cotxe i, a part, mantenen bien la distància entre gente y gente, digamos, entre persona y persona. Preferiría que cierren la de atrás porque es más grande y hay más gente. Els caps de setmana s'hi afegiran els carrers de Noraduna, de Pare Bartomeu Pou i de Niceto Alcalá Zamora. L'horari és més ampli, des de les 6 del matí dels dissabtes fins a les 11 del vespre dels diumenges.